Bueno, amb aquest àlbum el que hi podem trobar és una mica de tots els que en formem part. Vull dir, tots estem en el mateix segell i tot i que la nostra música té molts punts en comú, o sigui, individualment, si tu agafes treballs del Matthew o del Víctor, de la Joana o els meus, hi ha punts en comú, però alhora cadascú també té el seu, la seva manera d'entendre. O sigui, el perill que crec que hi havia en un projecte així és que fos una mica un popurri de coses, no? Hi ha aquest artista, aquest altre, i que et quedés una cosa així una mica, no sé, estranya o poc compacta, i crec que ha quedat tot el contrari, crec que ha quedat una cosa molt compacta, sòlida i molt digna. De part meva, jo sí que jo tenia moltes ganes de fer aquest disc, sobretot al moment de l'estudi, que ens vam trobar per primera vegada això per treballar bé les cançons, es va crear una certa màgia allà que me'n recordo un parell de moments que pensava, ostres, això realment té bastant potencial i està funcionant molt bé tot plegat. Llavors, si sumes això després amb la feina que s'han fet col·laborant amb músics d'una mica de tot arreu del món, dels Estats Units, d'Anglaterra, estic molt, molt content, molt orgullós de la feina final que ha quedat el disc. No ha sigut complicat, també perquè la majoria de temes que hi ha són creacions individuals, és a dir, no són composicions que hagin estat fetes per tots quatre alhora. I crec que les idees les aportem tots. I a mi això és el que m'agrada, que, ostres, tothom té un punt de vista diferent i el que m'agrada moltíssim és com aquesta que m'agradaria, no? Aquest respecte. Quan algú diu una cosa, tothom se l'escolta. No hi ha... M'agrada que no hi hagin jerarquies. Com a banda ens estem coneixent, nosaltres cadascú té el seu propi projecte. Trobar-se sobre l'escenari és un procés de coneixement i de trobar-nos, a veure com funciona la dinàmica del concert. I trobo que estem trobant un bon equilibri, hi ha moments del concert que potenciem més un personatge que un altre, que una cançó funciona més amb un altre, depèn de qui canta, i no, estem molt contents amb els concerts. El que almenys per part meva en cap cas tenia cap expectativa de quina seria la rebuda. I la veritat és que l'allau, no? El feedback que hi ha hagut per part de tothom, de la premsa especialitzada, jo crec que això almenys a mi m'ha agafat bastant per sorpresa, perquè ni em semblava que tindria l'abast seria tan gran, ni que o sigui, l'opinió fos tan unànime en què tothom està, bueno, creu que és un disc, tothom l'està celebrant, o sigui que... I crec que això encara ens ha motivat una miqueta més.